No! Encara no hi ha pastís per celebrar els 40 anys dels Premis Baldiri Reixac de la Fundació Carulla. Però per reconèixer la feina tan ben feta que està fent tothom en l'educació, he tingut una idea que crec que us agradarà molt. L'escola és participativa i democràtica. Per tant, farem un pastís democràtic. Aquest pastís el farem entre totes i tots amb els ingredients que caracteritzen l'escola catalana. Què et sembla? Va, participa-hi, que sense tu no hi ha pastís!